Avui ens visita Alejandro Saiz, què tal, com estàs? Molt bé, bona tarda. I benvingut a Gent de Carrer. Estàs podent descansar una mica aquests dies o què? No, no molt, però bueno, sí, quan tinc un raconet sempre marxo a la platja o a la muntanya o coses així, però no, hi ha feina a l'estiu, no ens aturem. I a més, quan pots descansar et convoquen entrevistes. I exacte, quan tinc un huequecillo libre diuen, no, vine cap aquí que parlaràs al micro, però jo encantat, jo sempre si em poseu un micro davant. Clar, perquè a més la gent que fa un pro-show així, vull dir, a l'estiu segueixen havent-hi moltes actuacions o com és aquest moment? Sí, i tant. A l'estiu, o sigui, Impro Show no para, o sigui, estem programats tot l'any, però sí és veritat que tenim doncs, picos de faena, que podríem dir, no? I a l'estiu hi ha molta feina, encara que pots pensar que el teatre a l'estiu normalment baixa les entrades, la gent no va tant al teatre. Déu-n'hi-do, Impro Show, seguim allà, al pie del canyón, fem funcions tot l'any, però també és veritat que entra un factor que són les festes majors, les festes de poble. Llavors, l'Impro Show és un espectacle molt guai per programar una festa de poble, que totes es fan, o gairebé totes, es fan a l'estiu. Llavors anem de poble en poble, haciendo gira de verano per fer Impro Show, o sigui que hi ha feina. Clar, per exemple, perquè ens podem fer una idea, en un mes d'estiu, quants en podries fer? En un mes d'estiu, clar, doncs... A l'agost, per exemple. A l'agost estic fent, ara mateix tinc 20 funcions. De 31 dies, no? Que té l'agost, 31, doncs 20 funcions. Hi ha feina, clar. També, com no parem, en algun moment alguns companys s'han de marxar de vacances, llavors ens hem de cobrir uns als altres, això és com una oficina. Vull dir, alguns marxen de vacances i altres es queden, doncs a mi m'ha tocat quedar-me a l'agost. Però marxaràs en algun moment? Marxaré a setembre, al setembre em cobriran a mi, sí. Saps on marxaràs ja? Jo soc de fer... Sí, jo vaig al càmping. Jo soc un home de càmping, sempre cap al setembre o així, que no hi ha tanta gent, que s'està més tranquil. Marxo a un càmping allà a Tarragona perquè... Bueno, jo quan busco vacances així d'estiu busco no fer res. O sigui, m'agrada viatjar, fer de turista i mirar coses i visitar llocs nous, però l'estiu per mi és com anem a relaxar-nos. Llavors vaig al càmping on la meva rutina és dormir, llegir, banyar-me, menjar i dormir, i així repetim. És una mica el contrari del teu dia a dia. És el contrari del meu dia a dia, sí, perquè ja durant l'any vaig bastant atabalat. Masses feines, que ja m'agrada, estar d'aquí cap allà tot el dia, però sí, quan busco vacances busco no fer res, absolutament res. A tu quan et trobes algú pel carrer, per exemple, et diuen molt allò de ostres, quantes coses que estàs fent, no? T'ho diuen sí, molt, no? M'ho diu la gent al carrer, i m'ho diu els meus amics, i m'ho diu ma mare, i m'ho diu el metge, també, a vegades. Sí, és curiós. Sí, sempre he sigut bastant culo inquieto. Llavors, sempre he fet coses. Des de que ja era adolescent vaig començar a fer projectes i coses així per mi cuenta o amb amics i coses així. Llavors, ara que ja sóc gran, doncs, també continuo fent coses. Ara intento que aquestes coses que faig tinguin rendibilitat, no? Vull dir que també em donin feina, em donin de menjar. Però sí, em fico en molts projectes diferents. També tinc la sort d'engegar projectes, que també és una cosa que m'agrada, que és com engegar projectes nous i ficar-me allà de lleno, però si em truquen soc complicat de dir que no. Sempre dic que sí. Si em motiva la cosa, dic vinga, va, cap endavant. D'on diries que et neix aquesta energia? Perquè ja ens has dit que ja fa molt anys que tens aquesta vida i que tens també com aquesta necessitat d'expressar-te i de fer projectes. Doncs no ho sé. No? Clar, jo et diria... Sí, no, el que et diria ara és com, crec que ve d'aquí però no, perquè ve de més lluny. A mi el timbal, jo vaig estudiar a l'escola que es diu el timbal, on també soc profe ara, i a mi em van ensenyar em van ensenyar teatre, em van ensenyar interpretació, i em van ensenyar una cosa que era com, si ningú et dona feina, genera-te-la tu mateix. Llavors, és una cosa que a mi m'ha quedat molt. Llavors és com, bueno, el món de ser actor és complicat, els càstings per dir-ho d'alguna manera, perquè no existeixen aquests càstings dels que dic. Doncs si ningú em dona feina me la faré jo mateixa. Llavors companyies de teatre, projectes propis. Però és veritat que tot això ve d'abans. Jo no havia estudiat el timbal quan ja tenia aquesta actitud. I no sé, crec que és de llançar-se a la piscina. D'abans quan és, per exemple? En quina edat comences a sentir coses al voltant d'això? Com a projecte teatre, el primer que vaig tenir fa molts anys, i va ser el Tricomedy. Va ser el Tricomedy, que va ser una companyia on teníem 16 anys, 17 anys, 3 amics van fer un grup de teatre on fèiem esquetxos d'humor i molt sense saber de què anava la cosa, molt sense saber fer teatre, no havíem fet molt de teatre, no havíem format una companyia mai,
no havíem fet un espectacle mai de zero, no sabíem res, però teníem ganes de fer coses i no teníem vergüenza. Llavors, mira, vam fer 2 espectacles i molt agraït en aquella etapa, perquè des de la inconsciència de no saber res, amb 16 anys, ja t'ho dic, tenia 16, 17 anys tindria, no havia ni començat a estudiar teatre, vam com engegar, aquesta va ser com la llavor de primer projecte de, mira, anem a fer coses, anem a fer un espectacle, perquè sí, i no tenim ni idea, i copiàvem sketchos de Cruz y Raya, de Martes y 13, vull dir, fèiem això del tricicle, i res, com muy poca vergüenza, i gent que nos venia a veure, llavors sempre està bé la gent. No has tingut mai vergonya? No. I sóc una persona vergonyosa a vegades, Mira, jo vaig començar a fer teatre a Cal Niño, amb el Josep Sabat, aquí a Sant Boi, i tindria com 12-13 anys o així. I recordo que aquell primer any ho vaig passar molt malament. Perquè em feia molta vergonya, era gent nova, gent que no coneixia, com un grup de teatre que ja s'havia fet. Ells eren molt amics entre ells, jo, el nuevo, havia llegat. I ho vaig passar molt malament amb la vergonya. Vaig passar molta vergonya, però em van donar un protagonista. El Josep Saba em va donar un protagonista, llavors m'ho vaig haver de menjar. Però a poc vaig descobrir que l'escenari m'hi estava molt còmode i m'ho passava molt bé. Llavors era com, a l'escenari estava superobert, superbé, i després relacions amb les persones em costava molt. Era com molt vergonyós. Però l'escenari no, l'escenari era una altra persona. A poc amb els anys això ja ha canviat, no soc tan vergonyós amb la gent, tinc més... Però també l'escenari m'ha donat aquesta seguretat a la vida. I no, vergonya molt poca, la veritat. Tu creus que fent teatre des de tan petit, en aquell moment en el que estàs formant com la teva personalitat, moltes coses al voltant del que ets tu s'han construït al voltant d'això? Sí, i tant. Sí. Bueno, i molta seguretat a la vida, també. I puc ser una persona insegura, però també a vegades que... Bueno, aquest personatge que et fas, una miqueta, no? Que potser estem entrant en un pla superpsicològic, superíntim, però aquest personatge que et fas una miqueta que tots al final tenim un personatge. Sí. Tots, això, el teatre de la vida, no?, que diuen. I tots tenim un personatge. I és veritat que a mi, les eines que he adquirit a l'escenari, de tenir aquesta seguretat, de creure el que faig i potser poder fer riure la gent o poder fer emocionar la gent, ho aplico a vegades a la vida, que és com, aquesta seguretat també l'he de tenir a la vida, no? I això, jo n'he après molt d'això, i de, desenvolupar-me amb la gent i tenir más don de gentes i coses així, sempre. També és veritat que sempre he sigut el graciosillo o el payasete de la classe, llavors sempre m'he guanyat la confiança de la gent amb això, no? Que és un avantatge que està molt bé. No? A l'institut ja m'hi passava que era el jiji jaja, llavors a tothom li queia bé. I jo, si a tothom li queia bé, doncs ja està, pa'lante. No sé, coses que vas aprenent. De fet, he fet molt de teatre social, durant molts anys, aquí a Sant Boi també, amb una altra companyia que tenim, que és la companyia Inestables, i allà he après moltes coses, no només del teatre, sinó del teatre social, de valors, de construir, de mirar els conflictes d'una manera, des de molts punts de vista, des d'aprendre que tots som personatges dins de qualsevol conflicte o qualsevol cosa que estigui passant, tots són personatges diferents i s'ha de viure i veure el punt de vista de cada personatge. Llavors això també m'ha ajudat molt a la vida, a veure els conflictes d'una manera, a tractar d'una manera, a pensar d'una manera amb uns valors diferents. És el teatre social en aquest sentit. O sigui, el teatre jo crec que sí, m'ha acompanyat, m'acompanya ara mateix i m'ha fet una miqueta la persona que sóc. Sí. Aquesta persona que ets la defineixes al teu Instagram com ni canta ni baila però no se la pierdan. En referència a Lola Flores, ¿això per qué? Referencia a Lola Flores, bueno, porque Lola Flores es la mejor, o sea, yo soy muy folclórica. Sí, porque yo ni canto ni bailo, però no se la pierdan. Em sembla una manera molt que he de dir que és referència a Lola Flores, però em sembla que vaig indagar una vegada aquesta frase i em sembla que no la va dir ella. No era del New York Times. Era del New York Times o alguna cosa així que li van dir sobre ella, però bueno, que no és una cosa que va dir ella. Però és veritat que a mi m'agrada molt això, ni canta ni baila, perquè jo, sí, realment ni canto ni ballo. Però jo actuo i m'hi poso un escenari, em doneu un micro i jiji jaja. Pues això, ni canta ni baila, però no se la pierdan. I a mi hi ha una cosa que connecta també amb la Lola Flores, amb el folklore, amb aquesta Espanya canyí, que a mi també m'agrada molt. Què tens tu para que no se lo pierdan? Ay, no sé. Yo me vendo muy mal. ¿Qué tengo yo para que no se lo pierdan? Bueno, risas, ¿no? No sé, també soc una persona... O sigui, no sé, no sabria dir-te.
risses, jo què sé, us ho passareu molt bé, no se lo pierdan, vull dir, contracteu-me, espai de contractació, contracteu-me perquè us ho passareu molt bé. No sé jo què tinc, jo considero que és una persona que gaudeix molt del que faig a l'escenari i m'ho passo molt bé. M'ho passo molt bé i no amago que m'ho passo bé. Que m'ho passo bé i m'ho passo bé amb el públic i el públic veu que jo m'ho passo bé, llavors gaudim tots junts, perfecte. I li poso cor a les coses que faig. Li poso ganes i li poso cor, ja sigui en un escenari o en un projecte teatral que no estic en un escenari, però m'agrada ficar-m'hi. Clar, també passa una cosa que és que amb el que tu fas, o almenys una part, per exemple, els impro-shows o altres obres de teatre que puguis fer que tiren més cap a la comèdia, passa una cosa que és que estàs obligat a estar bé. Sí, sí, clar, sí, a veure, això és una línia delicada, però sí, perquè tu has d'estar bé o has d'estar... o almenys saber separar les coses per pujar-te a un escenari, però és així, no pots deixar a vegades que t'afectin coses que tothom té la seva vida i tothom té les seves coses, i a mi m'han passat coses també que he hagut de deixar fora de l'escenari, no? Perquè tu has d'estar tranquil, has d'estar relaxat en aquest sentit i pensant en el públic i en què tu passaràs bé. Després, quan acabi la funció, doncs ja tornaràs a les teves coses, als teus fantasmes i el que t'hagi passat o no t'hagi passat alguna cosa greu. Potser estàs molt cansat, perquè portes un ritme de pop, que és el que passa a mi a vegades. Però arribes al teatre i has de fer una funció i hi ha 300 i pico persones que volen riure. I llavors aprens a dir, vale, espera, anem a deixar les coses aquí i anem a pujar a l'escenari. Però també això t'ajuda, o sigui, això per mi és una teràpia, també. No? Vull dir, vaig a passar-m'ho bé i aquesta estoneta m'ho passaré molt bé a l'escenari i amb el públic. Llavors, t'obliga a estar bé? Sí, clar, has de saber diferenciar quan estàs bé i si no estàs bé, jo tinc la llibertat en la meva companyia, amb Planeta Impro, que si no estem bé, doncs no estem bé i no passa res i li diem als jefes i, escolta, jo en aquesta època no estic bé i no puc fer X coses. I des de la companyia ens dona molt de suport, almenys en la meva companyia, i després en els meus projectes igual, si no estic bé, no ho faré de mala gana o no ho faré amb un conflicte perquè potser afecta el resultat o el procés o afecta les persones que treballen amb mi. Llavors, ser sensat amb això o una de les dues coses, o ser sensat amb això i acceptar que no estàs bé per fer X teatre o el que sigui, o aprendre a separar-ho per dir, espera, ho aparco aquí una estoneta, ho deixo aquí al camerino, vaig a l'escenari i després ja tornaré amb això. També és això. Has tingut moments en els que no volies pujar a l'escenari? No. Per drames, no. Per drames interns i tot, no. Potser coses que... No, perquè, per exemple, és una història més personal, però l'any passat va morir un familiar meu i va ser un pal i va ser dur, però jo aquell dia tenia funció a la nit. Llavors vaig pensar, vaig o no? Faig la funció o no faig la funció? Perquè hòstia, acaba de passar això. I el dia de tanatoris i tal, no? Tot el que comporta. I no, vaig decidir anar-hi. Vaig decidir, no, faré funció perquè m'anirà bé i pensaré en una altra cosa. I ja està, i vaig fer funció i em vaig riure molt, el públic va riure i ja està. Llavors, no pujo a l'escenari per un motiu? Doncs sí, a vegades sí, però perquè et fa pal, perquè dius, ai, mare de Déu, això... Clar, separant de la impro, perquè la impro mai saps el que passarà, però a vegades fas projectes o et fiques a coses que dius, ai, mare de Déu, això... Bueno, vinga, va, hem de fer-ho, però ho farem, no? Projectes teatrals que potser no motiven tant o que vas dir que sí en el seu moment i després dius, ai, Déu meu, quina forma ha agafat això, quina vergonya. No tens vergonya? M'has preguntat abans? Bueno, a vegades sí, però tires cap endavant, puges a l'escenari, perquè t'has compromès, perquè intentes buscar-li la part bona, però sí, hi ha vegades que dius, ai, Déu meu, ara he de sortir. Ara no sortiria, ara marxaria, però surts. Algun punt t'ha passat que pel fet de deixar les coses a banda, no? T'ha passat una cosa greu, com explicaves, i decideixes fer la funció perquè t'anirà bé, doncs, pel que sigui. Algun cop t'has arribat com a sentir culpable per això, no? No. En aquest sentit jo soc una persona molt tranquil·la. No perquè no he deixat de banda compromisos per fer feina, no? O sigui, no és aquest rotllo. No. Jo estic molt tranquil amb aquest pensament
i després tornaré, i jo sé que després tornaré amb el drama o amb el conflicte que tingui, però en aquella estoneta jo he estat bé. També és feina, és que també és una cosa, o sigui, no? La feina és feina, llavors s'ha de fer. Tens una responsabilitat. Tens una responsabilitat i la feina és feina i ara no? I has de complir, perquè no? El teatre vocacional i visc el teatre i que bonic el teatre, però també és una feina i per mi s'ha convertit en això, en una feina que quasi cada dia actuo i llavors ha de mantenir, no? I tinc uns jefes això funciona igual com a tots, però no, culpable mai, crec. No. El fet de que des de tan petit estiguessis vinculat amb el teatre, que hagis construït també gran part de la teva vida al voltant d'això, ha fet que també les teves relacions vagin al voltant del teatre? Sí, i tant. Sí, de fet, del meu grup d'amics, que som 5, 6, 3 som actors. O sigui que sí, i tant. I això ho agraeixo també, perquè treballo amb els meus amics moltes vegades. I tota la gent que he conegut, o sigui, jo quan... Gent de aquests típics de gent que vaig conèixer a l'institut, que vaig conèixer a l'escola, que ha durat fins ara, una persona només. La resta, bueno, m'han vingut arrel del teatre o arrel d'altres coses, i he conegut amb molta gent del teatre, amb el teatre, i he fet vida. La meva companya de pis fins fa poc era una persona que va estudiar amb mi arrel, que vam estudiar teatre. Els meus col·legues de la companyia faig molta vida amb ells. El meu grup d'amics fixe doncs, embrutats, vull dir, amb els embrutats que treballo són els meus grup d'amics, vull dir, tinc la sort de treballar amb els meus amics, que és el millor que hi ha, no? Hi ha confiança, hi ha estima, hi ha cor, vull dir, sí, els meus amics i les meves relacions van molt lligades al teatre a vegades. Sí. És un repte o no? El què? El fet de treballar de forma tan colze a colze amb els teus amics. No. No. En el meu cas, no. No perquè ja érem amics abans, la feina ha vingut després. Ja érem amics abans i ens estimem moltíssim i ens respectem moltíssim i sabem com treballar i sabem el que necessitem d'un de l'altre i som sincers. Llavors, quan hem treballat junts, hem treballat molt bé. Sempre hi ha moments d'estrès, evidentment, però totes les feines. Però hem treballat molt bé. I la resta doncs, també, la companyia amb els de Mala Idea, que és la meva companyia també de teatre, ja és una cosa que vam estudiar junts, vam formar una companyia i hem sigut amics també. I a vegades doncs, treballem junts i treballem bé. Vull dir, no, si hi ha sinceritat i tothom sap quin és el seu paper i què pots demanar de l'altre i què pots demanar de tu, treballem molt bé. I jo, amb Brotats, per exemple, treballem superbé. Sí. Quan són projectes que són tan personals, que et surten tant del cor, a vegades fa que també sigui difícil de gestionar? Amb els altres, vols dir? Sí. No, és que no. O sigui, també jo soc una persona molt fàcil. Penso que soc fàcil per treballar. No poso problemes. Vull dir, intento sempre remar a favor de tot. Llavors, projectes que surten del cor o projectes que són importants i que hi ha molta pressió o que realment hi ha una cosa molt implicada, doncs no, és simplement escoltar què necessitem, què necessites tu i anar construint plegats, que és la base de la impro. És dir, escoltar l'altre i anar construint i anar proposant i a poc i a veure què rumbo coge. I ja està. Jo també tinc sort de treballar amb els amics que treballo i que també són una mica com jo, i que són molt oberts i que confien plenament en mi. I ja està, i saber quin és el teu lloc. Llavors, per molt que sigui un projecte que surt del cor i que sigui molt important, la mecànica és la mateixa, penso. Diries que amb els teus projectes arribes a obsessionar-te? No. No molt. No hi penso. O sigui, jo sóc una persona molt procrastinadora. Això, se m'entén. Soc una persona molt procrastinadora, soc molt vaga i no soc un obsés de la feina. Llavors, quan me da por algo, sí que tiro i penso tota l'estona, però no m'obsessiono, no soc una persona que està molt a sobre. Intento anar més relaxat en això. Llavors, sí, és que és això. Jo vaig molt tranquil.
amb aquestes coses. Nunca m'hi fico de ple al 100%, no soc un obsès de que em tanco, no em parleu perquè estic així, estic pensant això, no. Intento tomar-me-lo con calma, en aquest sentit, però perquè és així, no em neix d'obsessionar-me. I quan m'he de parlar alguna cosa sí que m'hi poso, però no m'hi posaré més d'una hora. O sigui, és com, m'hi poso una estoneta, vull dir, no me vuelvo loco. I vaig a fer-me una birra, vaig a donar una volta i ja tornaré. No, per a nada, la veritat. En tot això que ens explicaves, des d'un principi ha tingut un escenari que és Sant Boi, com ha començat el teu camí al teatre, també els projectes que has anat fent. Diries que Sant Boi és una ciutat que acompanya les inquietuds de persones com tu, per exemple? Sí. A veure, a mi jo sempre penso que una persona que... Sí, perquè, bueno, jo, de fet, la primera companyia... O sigui, a mi la primera persona o el primer organisme és la meva escola, el Joan Bardina. Jo vaig estudiar al Joan Bardina, a l'institut. Bueno, la primària, parvularis i institut. Jo vaig estar molts anys allà. Llavors, aquest va ser com el primer... La meva escola ens va com recolzar en aquest sentit del tricòmedi aquell. No? El tricòmedi que va néixer, això va néixer a l'institut. I va néixer a l'institut com a festivals de fi de curs que tothom ha fet, que totes les escoles tenen, però nosaltres volíem fer teatre, volíem fer això, esquetxos. Llavors, el Bardina, amb mi, em va donar una plataforma de dir, vale, fes el que vulguis, perquè fins que nosaltres no vam arribar en aquella promoció, no es feia teatre al festival de fi de curs, es feien balls, es feien de tot. I em van dir, no, feu. I a partir d'allà vam dir nosaltres, no, ara volem fer-ho, però només nosaltres. Un festival on només actuem nosaltres. I el Bardina es va volcar en això, ens va ajudar a demanar un teatre, a la Massallera, va dir, sí, què necessiteu? Llavors allà sí que vaig tenir una primera plataforma de dir, vale, se m'està donant aquest espai. I després, quan ja vam donar el salt, és que tot va començar amb el tricòmedi, realment, quan va donar el salt a fer la nostra pròpia companyia, va ser des de l'Ajuntament, concretament el Xesco Ibáñez i el Xavi, no me'n recordo, Xavi, ho sento si estàs escoltant això, que en aquella època gestionava el Massallera. Ara no sé què està gestionant. Bueno, Xavi Pérez, el Xavi Pérez, tècnic, i el Xesco, que també estava al Massalleres, ens van ajudar a fer el primer espectacle al Massalleres independentment del Bardina. Llavors era com, que guai, vull dir, un tècnic de l'Ajuntament que estan dient, no sé, mira, aquests nanos estan fent alguna cosa, anem a donar-los aquesta, no? I aquesta plataforma, i bé, i a partir d'allà ens vam constituir, o sigui, com va ser com aquest primer impuls del Xesco i el Xavi, que va ser com, des de l'Ajuntament ens estan ajudant. I després va haver una època de tricòmedi que l'Ajuntament ens va ajudar molt, també, com confiaven en nosaltres, presentàvem concerts a les festes majors, coses així. Però clar, tot això teníem 17 anys, vull dir, és que era una locura. Jo ho penso ara, què hacía jo en aquella època? Però bueno, això va sortir així, i llavors crec que des de l'Ajuntament, a mi en aquella època de 17 anys, fa més de 10 anys d'això, és que era, sí, 16-17, se'ns va donar, se'ns va recolzar, i sempre ha sigut així. I gràcies a això, després vaig estar en una altra companyia, que és la companyia d'Always, que és una altra companyia juvenil, que vam fundar uns altres, i amb aquesta experiència també vam ajudar. Llavors, a poc, sí, jo crec que també el nano, el Josep Sàbat, el Niño, també va influir molt. Doncs jo crec que sí, que Sant Boi se m'ha donat aquest espai, o se'm va començar a donar aquest espai, i ara treballo amb l'Ajuntament en diferents coses, també perquè han passat molts anys i ja ens coneixem, i hi ha aquesta relació, i em necessiten a vegades per X motiu, doncs vaig cap allà encantat. Però sí, jo crec que sí, en els meus inicis se'm va donar aquesta petita píldora de pam, amb això, i amb això ho vam fer. El fet de que algú aposti per tu fa que se't refermi també la confiança en tu mateix? Clar, i tant, home, clar, sí. Totalment, però jo crec que és necessari que algú sigui l'Ajuntament o sigui qui sigui, no? O sigui, també, per exemple, ara em ve al cap això de que quan ets actor i decideixes ser actor i has de dir als pares, no? Per exemple, sempre he conegut a gent que a casa no s'ho van prendre bé, com voler ser actor. A casa teva sí? A casa meva sí. Sí, a casa meva vam dir, fes el que vulguis, i tant. No? Mare em va dir, tu hauries d'apuntar a teatre, que m'han dit, i vaig apuntar a teatre. Llavors la mare venia i mira que bé. I jo el dia que vaig dir, vull estudiar teatre, va dir, pues som-hi. I vaig tenir aquest recolzament. Llavors era com, que guai, faig teatre, se'm dona bé,
crec que se'm dona bé, al públic li agrada, ma mare està contenta, perquè em diu que no, diu, ostres, sí, està molt guai. Llavors, és important, i llavors vaig començar a estudiar teatre i tot. Doncs això és igual, des de la figura d'una mare i d'un pare o una mare, o del qui sigui, dels teus amics, d'un organisme com l'Ajuntament, que creguin i que apostin amb tu, o que diguin, vinga, va, què necessites? Això? Doncs vinga. O això no t'ho podem donar, però et podem donar això. Vale, perfecte. És guai, motiva i quan ets jove, que ets inexpert i no saps de res, doncs és guai també ficar-te en allò. Què és el que creus que determina, més enllà del talent, evidentment, el fet de que algú aposti per algú o no, i per tant, qui acaba entrant dintre de la roda i poder viure d'això i qui no? A veure, clar, és que... Clar, és que el món dels càstings, per exemple, aquí entra... O, no sé, jo no sabria dir-te. Jo crec que si algú veu que hi ha alguna cosa interessant allà, que tu li poses ganes, que no només li poses ganes, sinó que hi ha alguna cosa, no? Hi ha una xispa, hi ha un talent, o el que sigui, o unes ganes de... No? Per mi seria suficient, com per dir, vinga, endavant, per què no? No? Per mi. La realitat és una altra a vegades, no? La realitat a vegades és que has de ser una mica més famós ¿O sí. qué? No, o ser famós o venderte muy bien, con mucha palabrería, perquè confien en tu, no? Però clar, a mi nunca se m'ha dado bien venderme. Jo me vendo, ja t'ho he dit abans, me vendo fatal. Llavors, de seguida et poden ajudar, però... I a vegades ves el resultat i dius, ja, sí, bueno... Però, ostres, jo crec que s'ha de fixar més a la gent. La gent, si té ganes i té cor i li posa ganes a això que fa i potser no destaquen molt, potser no destaquen moltíssim, però s'ha de veure amb ull clínic, penso. I per mi és suficient com per donar un petit espai, vinga, va, feu coses. Nosaltres teníem 17 anys i éramos 3 tios con mucho morro. Però ja està. Però, bueno, hi havia una cosa allà i un germen que potser, no sé si el Xavi i el Xesco ho van veure, no se'n recordaran ja, fa tants anys, però jo sí que me'n recordo. I ens va donar aquesta oportunitat i a partir d'aquí, i jo vaig aprendre moltes coses. I vaig aprendre el que m'agradava i el que no m'agradava i després vaig decidir que no m'agradava tant el que estava fent country comedy i m'agradaven altres coses. Però vaig, no sé, i gràcies a això estic aquí. Encara em queda vida, no? Però m'hi dedico a això. Llavors, no sé, responent a la teva pregunta, jo per mi, si hi ha cor, hi ha ganes, hi ha passió, i hi ha un mínim, una xispa de, no m'agrada dir-li talent, però una xispa d'algú, del que sigui, però la xispa la veus, jo per mi és suficient com per donar aquesta oportunitat o aquesta plataforma o aquest recolzament. Sí. És un món molt competitiu? Sí. El dels actors, sí, clar. Pocs viuen d'això. Sí, i sobretot perquè el panorama és complicat i... Bueno, això que deia abans, no? Hi ha càstings. Quins càstings hi ha de teatre, no? Clar, jo parlo del teatre, per exemple. Parlo del teatre, que és el que m'agrada. I al teatre hi ha moltes companyies, hi ha moltes produccions, però malauradament aquí a Barcelona i aquí a Catalunya és un discurs que tothom ja sap, però treballen els mateixos sempre. Tornem a veure les mateixes cares, els mateixos teatres, i llavors s'aposta molt poc per petites companyies, no? O companyies emergents, que surten, cada any hi ha petites companyies, però, ostres, a vegades és com... Tornem a veure el teatre de sempre, l'obra de sempre, amb els de sempre, i tornem a veure la Gavina de Chekhov per la Núria Espert, jo què sé, m'invento ara, no? L'Arquilloé, que és com, sí, està molt bé, si ho faran molt bé, perquè són grans actors, però... I és la Gavina de Chekhov una altra vegada... al TNC, jo què sé, m'entens com he dit? Llavors, clar, és un món competitiu i a més està repartit com està repartit, no hi ha pastís, no? Podria haver-hi pastís per tots, però els pastits són molt grans, els trossos són molt grans i se'ls emporten sempre l'Arquilloé, per exemple, no sé. I el pastís, segons van passant els anys, es va fer més gran o es va fer més petit? És que es podria fer més gran, no es fa més gran el pastís. Jo crec que no, es queda igual. Cada cop entrem més en aquest pastís i toca repartir menys. Llavors,
Jo crec que no, jo crec que pot haver-hi més teatre, pot haver-hi més ganes de fer teatre, més ganes d'impulsar teatre. El problema és que hi ha les sales que hi ha i les sales que hi ha programen només els que programen. Llavors no hi ha més. Però te'n vas a altres ciutats i és brutal. Vull dir, no? Tinc una amiga ara que està a Buenos Aires i moltes vegades m'ha explicat que a Buenos Aires, a l'Argentina, és super fàcil anar allà i muntar una obra de teatre i tenir un públic menys o menys decent i he fet 2 o 3 setmanes. No? Ja no t'ho dic, no parlem de diners, no tinc ni idees de si han guanyat més o han guanyat menys, però hòstia, jo tinc una amiga que és d'aquí de Sant Boi, la Núria, ara fa temps que no parlo amb ella, però ja m'ho va explicar, que va anar a Argentina, un X temps va estar allà, i allà va muntar una obra de teatre. Amb un dramaturg que era aquí català, va agafar la seva obra i la va muntar allà. I van estar 2 o 3 setmanes fent funcions. I era com, hòstia, que fàcil. Saps què em costa a mi aquí muntar una obra de teatre i fer 2 o 3 setmanes en un teatre? Què falla? Bueno, ella va marxar a lo loco. No, dic què falla. Què fa ella allà? Jo no sé, si vols t'explico, no sé què fa. Núria, vols venir? Què falla aquí en el sentit de perquè que no altres jocs... s'aposta, doncs això, que no s'aposta per això. Anem a lo seguro, hi ha poques sales de teatre i les poques que n'hi ha van a lo seguro, van a vendre entrades amb les cares conegudes, que jo he d'entendre, al final també és un negoci, no? I s'ha de pagar factures, però al final és grans produccions o produccions, jo què sé, Focus o Anexa mateix, Anexa que és una màquina de fer comèdies, una màquina expendedora de comèdies, que produeix comèdies i estan molt bé, són molt divertides, però treballen els que treballen. Llavors, què falla? Que no s'aposta, que potser no hi ha... Potser s'ha d'incentivar més la cultura, no ho sé, jo no soc un expert en això tampoc, Vull dir, tampoc tinc ni tinc una solució ni tinc una radiografia de l'assumpte de com està, però, bueno, és la meva percepció de que hi ha poques oportunitats i les poques que hi ha les tenen els mateixos i costa molt arribar a... Costa molt, costa anys i anys. I què passa? Que durant els anys et canses i dius, doncs me'n vaig a treballar una altra cosa i ja no seré més actor perquè no puc. perquè tinc fills o perquè he de pagar un lloguer o perquè, jo què sé, o perquè estic cansat de sobreviure, no? Llavors això és una merda, però que ja és el que n'hi ha, és així. Ser actor és sobreviure a vegades, moltes vegades. I aquí a Sant Boi falten espais culturals també. Podrien haver-hi més, sí, podrien haver-hi més. Sí, jo trobo que encara podem incentivar molt més el teatre en aquesta ciutat. Penso que hi ha... Bueno, jo fa molt de temps que no vaig al teatre aquí a Sant Boi, concretament. Llavors, jo penso que tenim un teatre, que és el Camp Massallera, que és un espai xulíssim, però penso que es queda curt. Jo penso que es queda curt com a teatre, com un auditori que pot tenir l'Auditori de Cornellà, com l'Àtrium de Viladecans, que són les ciutats veïnes, que estan a un costat de l'altre, que són impressionants com a estructura, com a infraestructura. Potser no fa falta que siguin tan grans, però un bon teatre ben equipat on poder portar diferents espectacles seria guai, però clar, canviant el teatre tampoc soluciones el problema. Vull dir, 4 focos buenos i una boca d'escenari més grande no soluciona el problema. Llavors jo crec que els espais que tenim s'han d'incentivar més, s'han de fer servir més encara. Que el Niño n'és un teatre molt maco. Tu, per exemple, ja has actuat molt a Cal Niño. Sí, i que el Niño és un teatre molt maco, molt bonic, però bueno, una miqueta un lavo de cara, no le vendria mal, una injecció de, jo què sé, tampoc des d'aquí dic això, però una injecció de diners, per exemple, per rehabilitar els focus, per tenir, no sé, per poder portar espectacles. Jo quan he fet espectacles allà a Cal Niño els he fet i és la meva ciutat, és un teatre que m'agrada molt, però, ostres, però he anat allà amb els focus directament, hòstia, limitadet, i com, hòstia, a veure què faig jo amb... Llavors ve una producció gran i han de portar focus, perquè no en tenim. I els que tenim funcionen com funcionen. Llavors penso que s'han de cuidar aquests espais, on parlo del teatre, perquè sempre s'han de cuidar aquests espais i s'han de revaloritzar-los una miqueta. I a més, doncs, no sé, de la programació teatral no he de dir res,
Però bueno, coses també que conviden a la penya, anar al teatre i no sé si hi ha una cosa des de baix, comença des de l'educació, comença des de baix, de què és el teatre i anem al teatre perquè n'he anat a funcions a Can Massalleres i algunes estaven molt plenes i altres era com, hòstia, està costant. O a vegades nens que no... Quina és la programació de Can Massalleres, saps? És com... Aquests últims anys sí que ho he vist més. Hi havia una programació que o em cridava més l'atenció o feien més perquè m'arribés. I mira que jo soc de teatre, i sí que l'he vist. Però bueno, jo corro anys enrere, que era com... A veure si engeguem una miqueta més de teatre. Que és això, que hi ha espais xulos i hi ha coses que s'estan fent des de cultura i bueno, el Comunitart per mi és un projecte on estic ficat i ara no pot tirar més flores, però penso que és un projecte molt interessant i un projecte on s'està apostant des de cultura a apropar una mica del teatre a la gent i als usuaris, diguem, la gent que participava al Comunitart, n'hem parlem de teatre, aniré a veure això, aniré a veure l'altre, és com, vale, mira, estem com incentivant que també la gent, no incentivant nosaltres que la gent vagi al teatre, però ja trobes que la gent té inquietuds, i té inquietuds de teatre. Aniré a veure això, doncs mira, aniré a Cal Niño, el Toni del Weller està programant això. Vale, hi ha coses, hi ha un circuit, però no sé per què no acaba de... No sé. Posar diners a les mans adequades. Potser sí, fer una bona inversió en teatre i no sé, estaria guapíssim, penso, no? Un teatre, Sant Boi amb un bon teatre on portar a penya guai, que poden ser, no passa res, no tinc res en contra de la gavina de Chekhov fer-la per l'Arnau Irespert i l'Arquilloé, no passa res, la poden portar també, que ja l'han portat a vegades al Cal Niño, coses així, a Cal Niño, a Can Massalleres. Però bueno, no sé, incentivar, arts de carrer també, no? Jo miro els pobles de veïns i dic, mira que això, no? Cornellà té el Festival Internacional de Pallassos, no? De pallasses, xulíssim això. I és una cita anual, vull dir, cada any ho fan, és una cita anual i la gent de Cornellà ja coneix això. I van veure espectacles de carrer, de clowns, de teatres. Viladecans té el Festival de Teatre del Carrer, també. I també és una cita anual, i és que s'han convertit en coses que són tòtems, no? I la gent va. I no fa falta que li vendes el pamfleto de no, vés al teatre, perquè no, s'ho troben. Teatre de carrer, jo què sé. No sé si aquí a Sant Boi es podria fer una cosa així o incentivar una cosa així. Estaria guai, la veritat. Quines coses t'agradaria fer a la ciutat que no hagis pogut tenir l'oportunitat de fer fins ara? Mira, jo penso... Pues, parlant d'això del teatre al carrer, penso molt en això, un petit teatre a la fresca, no? Una cosa que es faci... sí, convidar la gent a sortir, convidar la gent que un vespre i que vegin coses al carrer, i pot ser obres de teatre, pot ser monòlegs, pot ser com evitar els espais que tenim públics, que penso que si se'ls dona una volta hi ha espais molt xulos. No? El Centre d'Art Can Castells, per exemple, és un edifici xulíssim i té uns jardins darrere xulíssims. I jo sempre que estic allà penso, hòstia, aquí un teatre a la fresca, unes cadires així, amb un vespre, amb uns 4 focus, i es pot fer unes jornades, m'entens? Uns cicles de teatre a la fresca, o no sé, em venen al camp els Parking Shakespeare que fan funcions de Shakespeare a l'aire lliure i tenen molt d'èxit, ho fan cada estiu a Barcelona. Jo què sé, portar-los aquí de sobte, no? I fer un Parking Shakespeare aquí. No sé, hi ha llocs que estan molt, molt bé, que són llocs que també a vegades a Comunitart els fem servir. Per exemple, a Comunitart fem teatre al carrer també. I penses, hòstia, no? A l'Assemblea, a la plaça de l'Assemblea, que té l'amfiteatre aquell. Un amfiteatre xulíssim, on es poden fer coses. Llavors, a mi m'agradaria, no sé, un estiu de coses així, estiu, primavera, de poder fer espectacles al carrer. O un cicle cada diumenge, no què sé. Cinema a la fresca, també. Les ganes de fer projectes no se t'acaben, veig. No, és una cosa que aquesta cosa li dono voltes de fa temps. Petits festivals que durin 2 dies o per la canalla, jo què sé, per espectacles per infants. No sé, jo crec que és la manera de potser apropar aquestes coses a la gent. No obligar-los a venir, sinó anar nosaltres allà. No? I places, carrers, i torno a dir, Sant Boi té llocs molt xulos com per fer diferents espectacles de teatre i de carrer. Queda apuntada la idea. Si alguien m'escucha.
Alejandro Sainz, moltes gràcies per visitar-nos a Gent de Carrer. Que passis Moltes un bon gràcies a estiu. vosaltres. Perfecte, encantat d'estar aquí.